Nuestro muro, no el de Berlín, el de Barcelona era la Perona, perquè els de Sant Martí no podíem travessar Sant Andreu, encara que tinguéssim la canalla escolaritzada allà. Per què? Perquè hi havia molta merda i ningú ho arreglava. Sí, me acuerdo de la Perona y me acuerdo del campo La Bota. Nosotros en esta vivienda, en este grupo, que se había hecho para acabar con el barraquismo, con la vergüenza de España producida por la guerra civil, donde la pobreza fue lo que fue, no lo tengo que decir yo. Yo porque soy mayor y lo viví, ¿no? Porque nací en el 37 y me pilló toda la historia más negra que habían dejado la guerra civil, o incivil. Y claro, en la Perona, igual que el Somorrostro o igual que en el campo La Bota, había gente de todo. Había gitanos, pero también había mucha emigración. Y a este barrio solo vino de las barracas, solamente vino el 10%. El resto venía pues, de los que trabajaban en la SEA, que trabajaba mucha gente en la SEA de la emigración, y como trabajaban en la SEA, pues tenían, de alguna manera, tenían más posibilidades de venir a estas viviendas, y eso fue el 10%. Y el resto era era el 10% los que veníamos de las barracas, entre ellos yo, que no venía ni de la Perona, ni venía de Sant Genís del Gudet. Sí, de Sant Genís. Que también había, había mucha emigración. Y el resto eran gente que trabajaba en las empresas, o trabajaban en la FEXA, o trabajaban en empresas públicas y privadas, que fueron los que poblaron esta... Mira, les barraques des del darrere, que ara ja no hi són. Perquè l'Àngels ens explica que la Perona venia de cap allà, Del pont blanc, del del pont Clot, cap allà, cap aquí, vale? el plano. Aquestes són les vies del tren. Sí, La ronda Sant Martí, que és la Riera d'Horta, sí. i el barri. Anem puixant. Tu sempre has viscut aquí? Sí, Aquí al costat, al carrer... Bueno, el carrer Santander, sí. Però la vostra relació amb la Perona no sempre era aquesta, no? No, si a la Perona hi havia gent estupenda. És que a la Perona, i aquí ho explica, primer eren emigrants. Sí, sí. I aquí, amb aquestes 3 barraques, vivien gent normal que havien vingut del poble i treballaven a Barcelona. Vale. Aquesta gent van marxar perquè quan ja adquireixes una mica de cultura i tot això, van marxar a pisos. Sí. I com que no tancaven les barraques, llavors entrava qui volia, i entraven quinquis, pobrets també, que ningú els ajudava, i entraven gitanos, pobrets també, que ningú els ajudava, i jo els havia portat roba, els havia portat coses, i ells ho sabien. El meu fill, quan ja estava bup, baixaven 2 o 3 nens ja amb 12-13 anys pel pont del treball i van anar uns gitanets a demanar-los les bambes i a demanar-los el rellotge. I esclar, es van quedar aturats, eren nens, i un dels gitanos que va anar a robar-los, quan van veure el meu fill va dir no, a este no, déjalos, a este no. I el meu fill, quan va venir a casa, dice, mama, mira lo que m'ha passat. Digo, vale, hijo. A la Perona, ja més cap als anys 90, què és el que va passar? Que es va torçar? La cosa es va anar degenerant. La Perona es va anar viciant, perquè ja no era la gent d'abans. L'Ajuntament no feia res, només mirava per ells. Els que hi havia a l'Ajuntament per madrar. Els diputats del barri i tots aquests, tots volien pujar ells, i de fet alguns van pujar molt bé, perquè ho sabem també tot. I la Perona es va anar degenerant. Per al 92 hi havia una necessitat de treure la Perona, perquè es havien de fer les Olimpiades. Europa havia donat molts diners
per arreglar la mina i per arreglar la Perona. On van anar a parar aquests diners? Perquè la mina encara hi és. I la Perona, com que el barri ens hi vam posar, s'ha tret. Però la gent estava molt malament, ells. I la gent d'aquí, encara que fossin els emigrants d'abans i tot això, es van tornar com racistes. I no suportaven els gitanos. I no suportaven la pobresa. I no se'n recordaven que abans no havien sigut gitanos, però havien estat pobres. Els quinquis eren gent que venien de Saragossa, aquests... els xatarreros. Vale, eren els xatarreros. És que els gitanos també eren xatarreros. Vale, però els gitanos tenien oficis, feien cistelles, feien... Les dones eren molt netes. A veure, la diferència... Jo no voldria diferenciar ningú. La gent, si jo em tindejadeix, no em rento, i em tiro a collir bessures, ara els romanos són com els quinquis, pobrets. Però no poden fer una altra cosa només que buscar en les bessures. Els quinquis feien el mateix, però a més tenien vici i venien de la resta d'Espanya. Saragossa, Lleida... Jo em sembla que s'haguera pogut fer alguna cosa per a aquesta gent. D'acord que en els anys 50 va venir molta migració. El museu del tren d'Andalusia el tenim aquí baix. I tot això ho deveu veure. Bé, doncs els quinquis van sortir de lo peor d'aquestes. Ara mateix els sud-americans que venen, la majoria venen en carreres. Ja amb carreres, cultos. Y no ha pasado això dels quinquis porque ya vienen estudiados. Pero los que nacen por aquí y no han podido estudiar y no tienen nada más que el cielo y la tierra y 4 gotas de agua que recojan de los charcos, es tornen quinquis. Que podria ser un fill meu, també, Veïna de Sant Martí Provençal de la plaça de Sant Jaume el dia de l'entrega de firmes a favor de la plaça dels Porxos. Això és aquí baix al carrer Guipúscoa, el maig del 82. Però és que si treus aquesta, te'n trobaràs una altra. Això són obres. Agustí Llobet i Manuel Martínez. Mira, el Narváez. El veus? L'antic alcalde que va ser abans del Serra. El president de la Generalitat. El Montilla, el Narváez. Sí. L'Hereu, sí, que és l'Hereu. Les reivindicacions dels veïns. Mira, el Puig. Aquest era el del barri, el de l'associació de veïns, el que va tancar la petanca per primera vegada. Aquesta és la Rambla Prim. Allà baix. Això és un passeig, el 92 des de l'Eco va arreglar tot Barcelona. O sigui, es van perdre molts diners, van robar molta gent, però es va fer una gran obra, les coses com siguin. Mira, Guipúzcoa, el metro línia 2, ja. O sigui, les coses s'han de reconèixer, Rambla Guipúzcoa, la Fira, el dalt i el baix, bueno. I el metro també, l'arribada del metro i tot això està molt bo. O sigui, s'ha fet gran Barcelona. I Barcelona s'ha fet gran gràcies a la gent que ha vingut a Barcelona. Per suposat. Barcelona és bon. Encara que la bossa no soni. Perquè, com es deia aquell refrany, dels pans se'n fan... Del vi se'n fan pans i del pan. De les pedres se'n fan pans. Això és el que ha passat a Barcelona. Bueno.